Des de fa uns dies, Viladecans compta amb una nova web dedicada al turisme. www.viladecans.cat/turisme recull informació sobre els punts d'interès, rutes, esdeveniments, restaurants, hotels, activitats culturals o espais per fer compres que podem gaudir a Viladecans. En l'apartat de punts d'interès de la ciutat trobarem en un mapa els diferents centres culturals i esportius, així com informació de les diferents platges de la ciutat. El web també ofereix diversos itineraris per a conèixer l'entorn, com ara la muntanya de Sant Ramon i la serra del Montbaig, el camí del mar o la reserva natural del Remolar Filipines, entre d'altres. Finalment, la pàgina disposa d'una agenda amb les activitats lúdiques a Viladecans i un directori amb establiments de restauració i hotels presents a la ciutat.